Diumenge, el patge reial de Ses Majestats els Reis Mags de l'Orient van visitar Arenys de Munt per recollir les cartes dels nens i nenes del poble. La comitiva es va desplaçar fins a la plaça de l'església en la seva carrossa reial. De seguida es va formar una cua i un a un els nens i nenes van pujar a entregar la carta i explicar el seu contingut al patge. Recordem que diumenge que ve, dia 5 de gener, hi haurà la cavalcada de Ses Majestats i posteriorment es podrà entregar la carta directament als Reis. Si voleu que els Reis us visitin a casa la nit més màgica de l'any, podeu trucar al telèfon reial al 616 805 391.